El Consell d'Eivissa va prohibir el 2015 l'ús dels llots com a adobament als camps a causa dels greus problemes de males olors que generaven. Els fangs van començar a enviar-se a la península amb un cost anual de 800.000 euros. Ara el govern traurà un concurs per pretractar aquests llots per a ús agrícola. Des del Consell ho veuen bé, sempre que estiguin pretractats de manera correcta, com per exemple ha fet l'Ajuntament de Santa Eulària mesclant els fangs amb restes de poda. Sí, el govern balear, a través de la boca, fa un nou contracte a unes noves condicions per a una aplicació agrària amb tècnica de bones pràctiques agràries de gestió dels llots amb maquinària especialitzada agrària, segurament no tenien cap inconvenient en que es tornés al mètode anterior. Tot i això, la quantitat de llots que generen les depuradores d'Eivissa durant juliol i agost és tan elevada que no hi ha ni matèria orgànica ni camps suficients per llançar-los. Per tant, l'any que ve, durant els mesos punta de la temporada, hauran de seguir enviant-los a la península, tot i que la quantitat serà molt menor que fins ara. Només el juliol i l'agost de l'any passat es van traslladar gairebé 3.000 tones de fangs a València.